benvinguts al reportatge Inspirada de Mar. Avui farem unes quantes entrevistes als professors i a la Marta, la nostra conserge. Ara anirem a entrevistar a la Marta Cívic, la conserge del nostre institut. Acompanyeu-me. Ja estem aquí. Hola, Marta. Bon dia. Aquesta és la Marta, la conserge del nostre institut. La Marta ara ens contestarà unes quantes preguntes. Quants anys portes en aquest institut? Doncs em fa molta il·lusió que em facis aquesta pregunta avui mateix, perquè avui vull fer-us saber a tots que fa 18 anys que sóc conserge d'institut. Em fa moltíssima il·lusió. I concretament en aquest institut vaig arribar a l'any 2009 i estem al 2018, per tant fa 9 anys. 9 cursos que estic en aquest institut. En aquest edifici 2 concretament. T'agrada el teu treball? M'encanta. És la millor feina que podia tenir. Però el motiu pel que m'encanta és per gaudir de la vostra companyia. Sou el millor que em passa a la vida. Gaudir dels milers i milers d'alumnes que han passat pel meu voltant. Quines labors fas de conserge? Doncs bàsicament obrir portes, tancar portes, fotocòpies, escales amunt, escales avall i altres multituds de tasques que em van encomanant els adults. Ajudes molts als alumnes? En tot el que puc. Sobretot m'agrada divertir-me, però quan veig que algú té algun problema doncs intento ajudar-lo en tot el que puc. D'acord. Fins aquí l'entrevista a la Marta Cívic. Moltes gràcies, Marta, per la teva companyia i per haver-nos ajudat. Moltes gràcies a vosaltres, que sou les millors de la Hola, sóc la Carla i us presentaré els alumnes de tercer B que estan aquí al pati fent educació física. Anem a veure. Estem al costat de la sala de professors on entrevistarem a la Pilar Saiz i el Joan Múnich. Anem. Hola, Pilar. Hola. Es pot passar? Bon dia, sí, podeu passar. Bon dia, Pilar. Com estàs avui? Avui molt bé, moltes gràcies. Ara et farem unes preguntes, vale? D'acord. Quants anys portes treballant en aquest centre? Doncs mira, aquest any serà el 7è curs. Vaig venir a l'any 2012, 2012-2013, doncs serà el 7è curs que estic aquí. Quines assignatures fas? Faig l'assignatura de Ciències Socials i de Cultura i Valors Ètics de primer d'ESO. Aquest any faig els primers d'ESO. T'agrada el teu treball? Sí, m'agrada molt la docència. Abans de la docència he fet altres coses que també m'agraden molt, però la docència sí, m'omple moltíssim. Sí, m'agrada. I quina t'agrada més, Ciències Socials o Cultura i Valors Ètics? Ui, doncs mira, m'agraden molt les dues, però esclar, si he de triar, doncs m'agrada més les Ciències Socials. Però bueno, la Cultura i Valors Ètics també m'agrada molt, perquè és una forma de que els alumnes aprenguin coses, de cultivar els valors que avui dia doncs fan falta i sí, també m'agrada. Moltes gràcies per la teva col·laboració, Pilar. De res, a vosaltres boniques. Adéu. Hola, sóc la Caral i ara entrevistarem el Joan Múnich. Bon dia, Joan. Bon dia. Què tal? Molt bé. Faré unes preguntes, ¿vale? I la primera és, quants anys portes aquí? En aquest institut jo diria que és el 6è any ja. Ja em perdo una mica. Quines assignatures fas? Jo estic fent biologia a quart d'ESO, biologia i geologia, llavors ciències naturals a segon d'ESO, i també faig un projecte de l'hort, com veieu, amb l'aula oberta. I ets tutor d'alguna classe? Aula oberta. De les assignatures que fas, quina t'agrada més? Totes són maques, no? També depèn molt dels alumnes, no? Si són alumnes doncs, que disfruten l'assignatura, que s'ho passen bé, que pregunten, que intervenen, doncs t'ho passes bé una miqueta, sigui quina sigui. Però sí que és veritat que, doncs, que cadascuna té els seus moments, els seus apartats. Jo no sabria seleccionar ben bé un en concret.
Per què vas decidir fer aquest hort? Bé, aquest hort és una mica un projecte que ja feia temps que teníem a l'institut, no? Pensàvem que era maco que amb tant d'espai doncs, destinar un petit espai a la producció que fos doncs, per poder menjar i que fos doncs, un tipus de cultiu saludable, sostenible, ecològic, d'on els estudiants i professors i una mica qui ho vulgui doncs, en pugui treure profit. No? I llavors amb el projecte de l'aula oberta vam pensar que era molt interessant tirar endavant aquest espai i realment aquí és un lloc on es poden aprendre moltes coses. Un hort pot ser una aula d'història, de matemàtiques, de física, de química, de biologia, de literatura, de plàstica. Realment es pot fer moltíssimes matèries treballant l'hort i per això vam pensar doncs, que seria molt bonic, no?, que aquest centre doncs, disposi d'aquest espai. Doncs moltes gràcies per contestar-nos aquestes preguntes. A vosaltres. Bon dia, avui estem amb el Xavi Selma. Hola, bon dia. Què tal, Luna? Quant temps portes aquí? 2 cursos. Aquest és el segon curs, que estic al Pineda. Quines assignatures fas? Doncs faig educació física a segon i a quart d'ESO, i després faig el projecte del món de la bicicleta a l'aula oberta i la tutoria de segon B. I quina t'agrada més? És complicat. Cada assignatura té el seu punt. Clar, l'educació física és l'assignatura que... És l'assignatura per la qual jo em vaig preparar per lo que vaig estudiar i tal, no? Soc profe d'educació física. Però després faig un projecte amb els de l'aula oberta que també és molt bonic, que té a veure una mica amb la meva afició, que són les bicis, i la tutoria que té més a veure amb l'alumne, la família, o sigui que no et sabria dir què és el que m'agrada més. Les 3 coses tenen les seves Moltes gràcies particularitats. per la teva atenció i fins la pròxima. A tu, gràcies. Pujant aquestes escales podem trobar dibuixos dels nens de segon de l'any passat. Si anem per aquí podem trobar 3 passadissos, un més petit on podem trobar l'aula de visual i plàstica, l'aula de música, l'ascensor i els lavabos pels alumnes. Per aquí podem trobar tot el passadís de primer i aquí els de segon, tercer i quart. Al final del passadís podem trobar 2 classes, la de laboratori, que és de ciències naturals, i la de tecnologia. I baixant aquestes escales podem trobar la part de baix del nostre institut. Ara jo, la Caral, us presentaré la part de baix de l'institut. Anem! En aquest sector d'aquí podem veure que hi ha moltes aules, com Departament de Ciències, un lavabo també aquí a l'esquerra, hi ha Departament de Llengües i hi ha aules complementàries per optatives o diferents classes. Fins aquí s'han acabat les aules. Podem veure que està l'equip directiu. Aquí hi ha un altre lavabo per als professors. Aquí a la dreta està el Departament d'Humanitats. Aquí a l'esquerra hi ha la sala dels professors i aquí el Departament d'Orientació. Aquí hi ha 3 despatxos per tots els profes que volen anar-hi. I aquí està secretaria.